La idea de la exposición aquí va surgir de que ens vam trobar el Toni, el Salva i jo, i ens venia molt de gust aquest espai de la capella de Sant, bueno, l'ermita de Sant Corneli. Llavors al final doncs vam aconseguir que tant l'ajuntament com el museu col·laboressin i ens deixessin aquest espai ens el cedissin. I abans vam començar a treballar cadascú amb el seu. Jo havia fet fotografia, que vaig estudiar a l'Escola Grisart de Barcelona, i ara el que faig últimament és que m'engresco amb qualsevol fotografia que m'agradi i jugo amb el Photoshop. I llavors, doncs, amb aquest joc fotogràfic, doncs arribo a un final que a mi em sedueixi o m'agradi, que em satisfagui. Cada quadre representa un estadi, o sigui, des de l'època de la tranquil·litat, buida, horitzontal, m'entens, fins quan comencen a sortir les preguntes que es fa a la gent que no tenen resposta. Després, com que les preguntes no tenen resposta, automàticament hi ha una reacció, la gent se concentra i fa una concentració humana i llavors es veu què passa. Després de la concentració, com que generalment no n'hi ha prou, després ve el conflicte, que és el quart quadre, que explota el conflicte. Com hi ha un conflicte no saps mai com acaba, però tot té un final, no? Vull dir. I llavors se segueix un camí, que és l'últim quadre. M'encanta molt fer dibuixos de cares, normalment de la família o de coneguts, no? I a partir d'aquí, pues, m'agrada molt el tema Marina i, bueno, ja no en tenia prou i vaig decidir, pues, a fer ja una mica de collage amb un vàter i amb coses reciclades que he trobat, com, bueno, un vàter que tenim per aquí a la dreta o un maniquí que vaig trobar en un container a Cardedeu i vaig dibuixar-hi el que em va semblar que havia de dibuixar, i una vela d'un barco que tinc aquí darrere, i vaig pintar-hi, pues, una imatge com el que jo sé fer i m'agrada.